neta. Tinc 92 anys i us vull enraonar una mica d'una cuidadora que tinc a casa meva, que es diu Asa. És dolça i carinyosa, és una gran persona, és mereixedora que li doni les gràcies públicament. Moltes gràcies, Asa. Un petó ben fort. Buenos días, soy Xavier Serra, un usuario de Suara, que era para felicitaros a todos los trabajadores y trabajadoras de Suara, que lo hacéis muy bien, que tenéis mucha entrega. Nada, animaros a que os apoyáis mutuamente y también para animar a toda la sociedad para que nos animemos mutuamente, que de esta saldremos y que miremos lo positivo y que esta enfermedad nos puede traer cosas buenas y un buen aprendizaje. Hola, bona tarda a totes. Soc la Usue, directora de Nou Barris, actualment de baixa maternal, però volia aprofitar aquest moment per enviar-vos a totes una superabraçada i penso molt en tot l'equip, sé que com sempre esteu fent una superfeina i endavant, que sobretot les companyes que esteu al carrer sou les autèntiques heroïnes en tot això. Segur que sortirem ben aviat i igual que jo he pogut fer això, ho aconseguirem. Petonets!